Som com som i així seguirem sent. Ei! Mil cops i perdrem totes les apostes. No trobarem mai respostes, però seguirem preguntant-nos tots els perquès. Esperarem sempre el bon temps, però quan vulguem començar a caminar, tan sol serà la pluja qui vulgui acomiadar-se. Som, som contradictoris, som, som irrepetibles, som, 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 som. I així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som, i així seguirem sent. Comprovarem com viuen el sexe persones amb discapacitat intel·lectual. Mirem de respondre a moltes preguntes amb Gemma de l'Ofeo, psicòloga i sexòloga. Coneixerem una associació que posa en contacte persones amb diversitat funcional i assistents sexuals. Menys del que ens agradaria, però les persones amb discapacitat intel·lectual hem avançat en molts camps. En habitatge, educació, el treball... Però, i en la nostra vida sexual? Ho volem comprovar en aquest reportatge. Coneixerem tres parelles. La primera, la Laia i l'Àngel. Ella té 28 anys i viu en un pis de suport perquè volia tenir independència. Ell té 27 anys i viu amb la seva mare i el seu germà. Quan fa que sou parella? Un any i mig. Àngel, què t'aporta la Laia? És molt canyosa, és amable, i ella m'ha dit tot, que jo l'espero. I a tu, Laia, què t'aporta l'Àngel? Pues tot, m'ha ajudat amb tot, amb els problemes, és molt carinyós. Jo estic molt contenta, perquè Laia és molt carinyosa con él, i le está enseñando muchas cosas, y le está ayudando, le está espabilando, que falta la hacía un poquito. Y bueno, yo estoy contenta. Yo es que penso que la Laia té com una necessitat de tenir nòvio i com poder se sent com més estimada i vull dir, no sé, i se sent o més gran o no sé. Què en penseu del sexe? Pues que és molt bonic. És molt bonic, és una cosa molt, molt oberta. Els pares ja he parlat molt bé del sexe i les famílies molt bé. Amb aquesta situació, molt bé, la veritat. Però es diu que amb molt de cuidado, amb molta precaució. Exactament, que tenim molt cuidado amb això. I de secta, n'heu parlat amb ells? Us han dit alguna cosa sobre aquest tema? A mi, Laia, sí. Àngel, no. O sea, me l'ha dicho ella, mi hijo, no. A mi, al revés. Bueno, jo sí. Jo de la Laia amb el sexe n'hem parlat moltes vegades. La Laia està preparada i jo vull que disfruti de la vida. A ver, yo le preguntaba a mi hijo cosas y él me decía que no me metiera en su vida. Pero el otro día, cuando hablábamos de esta entrevista, estaba con los dos y me dice Laia, que sepas que en la entrevista va a salir que hemos tenido relaciones, ¿eh? Dice, no estás enfadada, ¿verdad? Digo, no, no estoy enfadada. Digo, no lo sabía porque Ángel no me quiere contar nada. Digo, pero bueno, ya me lo has dicho tú, yo no estoy enfadada porque voy a estar enfadada, es una cosa natural, normal. Sí. Y entonces ella empezó a reñirla. ¿Lo ves cómo tu madre no se enfada? ¿Qué decías tú que tu madre se iba a enfadar si se enteraba? ¿Ves? Pues esto. Sí, el Ángel. Pues yo no lo sabía, me lo ha dicho ella. ¿Ves? Yo no lo sabía eso. Pero bueno. Me vamos molt a poc amb el tema aquest i amb la relació, amb la relació tota, molt a poc, amb molt... Tranquil i tot. Sí, ja. Estamos comenzando, ¿no? Pues claro, sí, estamos comenzando poco a poco. Bueno, a l'Àngel corre una miqueta, pero yo le digo mucho a poco a poco. A poco a poco. Si no, anem malament, ¿eh? La verdad es que sí. Anem molt malament. Quines mesures de precaució els heu aconsellat? Bueno, jo, com que la Laia igualment ella està ja, ella està operada, està preparada en aquest aspecte, però de totes formes sempre doncs, el preservatiu, més que res per les malalties infeccioses, això és important. Que aquest punt no sé si em fa massa cas a la Laia.
Yo ni, no te puedo decir nada porque con mi hijo no puedo hablar de esto. Se me cierra en banda y no me cuenta, no sé nada. Cómprale preservativos y se los das. El Juanjo y la Cristina son pareja desde fa un any. Ella viu amb la seva mare i ell en un pis de suport gestionat per TEP Habitatge. La Cristina va habitualment al pis del Juanjo. ¿Qué es el que más os agrada de ser novios? Estar con él y estar todo el día con él. También irnos a la playa a veces, paseos, Montjuïc, todo esto. ¿Os dejan dormir juntos? Tenemos un pacto con los padres de la Cristina para que nos podamos dormir los dos juntos por las noches, los fines de semana. Cuando vas conociendo un poquito y vas viendo que se llevan bien, pues pienso que sí, que tienen que tener sus momentos y de hecho, pues nosotros algún que otro fin de semana marchamos fuera y él, pues cuando le dan permiso, se viene a casa y está allí con ella y bueno, ahora la prueba del algodón, digamos que va a ser en verano, que nos iremos una semana fuera de vacaciones y si a él le dejan venirse, pues estará con ella, entonces ahí veremos realmente si la convivencia puede funcionar o no el día de mañana. ¿Cómo garantiu la intimidad dels nois que viuen amb suport a la llar? Tenim dos models d'atenció. Tenim els nois que viuen a casa seva sols i que volen fer ús d'aquest programa i després tenim l'altre model d'atenció que són unitats de convivència. Llavors, els nois que viuen a casa seva sols, aquest dret de la intimitat ja es dona per suposat perquè és casa seva. Els nois que comparteixen pis, doncs arribem a diferents pactes. A més, ells tenen la seva pròpia habitació que és el seu lloc d'intimitat. No? I llavors el que fem és establir això que et deia abans, una mica els pactes, no? Que tothom pugui pujar a casa a la persona que ell vol, ja sigui la parella, la família, els amics. Llavors nosaltres l'única cosa que intentem és posar una mica d'ordre tot plegat perquè la convivència funcioni. Teniu relació sexual? Sí, bastante. Què us agrada de fer l'amor? A mí de todo. Besarla, acariciarla, hacer masajes, todo. Lo mismo que él. ¿Qué penseu de tener fills? Encara no volem porque no estem capacitats per tenir nens encara. Ni yo ni ella. La Teresa i en Carles es van conèixer a la feina. Ella viu amb la seva mare i ell comparteix pis amb dues noies. El seu somni és anar a viure junts. Penseu que feu bona parella? A la nostra manera. Les parelles perfectes no existeixen, al meu pensar. Llavors nosaltres ens adaptem a l'un a l'altre, segons la circumstància. Alguna vegada hem discutit, però bueno, per tonteries, perquè tenim caràcter. També, ell té caràcter i també. El sexe com el porteu? És important, però el sexe. Bueno, nosaltres, com tota la relació de parella, pues sí que és important, perquè si no faltaria alguna cosa, no? Com tota persona, de parella, com tota la parella que és, això és el que vull dir. I per mi sí, el Carles no ho sé, Carles. Sí, no, sí que és important el sexe en la parella. Home, i te dic encara més, mira, el Carles tenia, perquè ella ha sortit amb molt més noies i jo en canvi no he sortit amb tantes. I ell té més experiència i en canvi jo no en tenia gaire. Vull dir, llavors, pues sí, ens trobem bé tots dos junts. I la gent comprèn que
vulgueu gaudir del sexe? Se suposa que la meva mare ja deu saber que i jo no ens estem quiets, no? Tampoc no... Som persones normals, no som res de l'altre món, penso jo. Jo almenys me considero normal. I tu també, i ell també, no? Nosaltres, jo no me considero rara. Ens han dit que el vostre somni seria anar a viure junts. Per què? Jo ara mateix amb ell vaig els caps de setmana amb ell. I llavors pues, a mi els hores i les dies se me passen volant. I llavors pues, a mi m'agradaria compartir-ho durant tota la setmana, que és el fet d'una parella normal i corrent. Veieu que teniu diners per pagar totes les despeses i que podríeu viure sols? Nosaltres estem mirant pisos que assequibles. I avui en dia a Barcelona serà assequible no he pas. Però ja estem mirant pisos de lloguer bàsicament i estan per als núvols. I els de compra ja és que... Els de protecció oficial jo fa la tira de temps que estic apuntada i no m'han cridat mai, vull dir, quan això te lo digo. Si no se'ls acompanya crec que serà un fracàs i ells no se sentiran a gust. No, per part de la meva germana, ella no se sap administrar i és un... no té gaire recursos i és una dificultat important per ella. A vegades les fan il·lusions, van a veure pisos, però veuen que realment al final les tens que donar amb la realitat que no arriben i que no poden fer-ho, però que ojalà ho poguessin aconseguir i que haguessin pisos socials per poder aconseguir un pis i poder compartir la vida i viure junts i tenir una vida com els altres. Jo crec que un dia o un altre ja trobarem algun pis que estigui bé de preu. El sexe és encara un tema tabú i quan es parla de la vida sexual de les persones amb discapacitat intel·lectual aquest tabú encara és més gran. Per això no vol dir que nosaltres no ens enamorem o no tinguem desig o no tinguem dret a gaudir del sexe. Al mateix temps, quan en parlem ens fem moltíssimes preguntes. Hem pensat que el millor que podríem fer és plantejar-les a la Gemma de l'Ofeo, que és psicòloga i sexòloga. Bon dia. Bon dia, Sandra. Molt bon dia. Per què creus que costa tant entendre que les persones amb discapacitat intel·lectual també poden tenir vida sexual? Per el desconeixement que hi ha moltes vegades sobre el que és la sexualitat, per exemple. Moltes vegades quan pensem en sexualitat, la gent pensa en relacions sexuals, la gent pensa en pràctiques i no entén que moltes vegades la sexualitat té a veure amb aquesta reflexió tan maca que feia Sandra, que té a veure amb els sentiments, amb el desig, amb les ganes de conèixer, oi? I això ens passa a totes les persones. Tots som iguals. I per això costa, a vegades, veure que tots som iguals en aquest aspecte, sobretot. Què en penses tu? També. Les famílies ajuden els seus fills i filles en aquest tema? Sí que ajuden. El que passa que els pares a vegades tampoc no han rebut informació. Si vosaltres moltes vegades no la teniu, ells a vegades no saben què explicar perquè tampoc els seus pares tampoc els han explicat gaires coses amb ells. I a vegades aquest desconeixement és el que fa que els costi encara parlar-ne, no? Quins són les principals consultes i dubtes que plantegen les famílies? La família moltes vegades em pregunta si ha d'explicar coses o no als seus fills sobre la sexualitat. Pensen a vegades, equivocadament, que si expliquen, vosaltres us posareu en risc, que tindreu problemes. I llavors moltes vegades el dubte és com ho han d'explicar, a quina edat i què han d'explicar, perquè no saben com explicar les coses, els hi costa, no? Que ho comentàvem abans amb el company. Aquest és un dels dubtes, com explicar les coses als seus fills. I els nois i noies amb discapacitat intel·lectual, què és el que més et pregunten? Doncs on puc trobar nòvio o nòvia, per exemple. On puc tenir relacions sexuals, perquè a casa no em deixen, perquè a la llar residència al pis tampoc. Ah, que els hi busqui un espai. I llavors hem de buscar algun espai. A vegades és ajudar-los o ajudar-vos a que les famílies entenguin doncs això, que teniu exactament el mateix dret que qualsevol altre a tenir parella, a tenir relacions, cadascú fins on vulgui i on pugui,
però que tots tenim dret a experimentar i a provar, no? I a créixer. Com poder explicar als nostres pares que volem estar sols amb la nostra parella? Costa, oi, d'explicar això als pares? Sí, sobretot perquè moltes vegades us trobeu vivint molts anys a casa els pares, no? I a vegades el que passa és que quan un té ganes d'estar amb la seva parella, pues se'n va a viure amb ella, no? Busca un espai. I amb vosaltres aquest és un esforç que ha de fer la família i ha d'entendre que, com que estareu molt temps a casa amb ells, també han de pensar en donar-vos més intimitat. Jo penso que preguntar-los i fer-los entendre pues, que teniu ganes d'estar amb aquesta persona. Com a mínim tenir intimitat, que intimitat vol dir poder estar sol en un espai, fer el que a un li doni la gana, no? I en aquest espai també un pot estar amb la parella, amb els amics o sol. Quan no tenim un lloc per estar sols, què podem fer? Què faríeu? El demanaríeu? No el demanaries? No. Creieu que teniu dret a tenir un espai per vosaltres sols? Sí. Jo també. Clar, a mi m'agrada molt estar sola i estar escoltant música, o estar ballant, o estar llegint, no? Sí. I aquest espai és molt bo, perquè així ningú et diu res, no? I estàs a tu bola, no? Doncs demanar-lo, perquè a vegades, com que ens fa por preguntar, no preguntem, però segurament us sorprendrà que quan demanem les coses, a vegades ens diuen que sí, segur que sí. Prova-ho. Tenim una bona educació sexual les persones amb discapacitat intel·lectual? No. No, no, molt poqueta. Però això sobretot ho podeu dir vosaltres, no? Que quantes vegades tot això que esteu preparant, que és tan importantíssim, tan, no sabeu l'important que és, doncs que es pugui parlar d'aquest tema i que es comenci a acceptar, doncs això, que teniu dubtes, que teniu curiositat, que no, i el mateix que les altres persones. De totes maneres, la societat, les persones en general, tampoc tenen gaire informació sobre el que és la sexualitat. No només les persones amb discapacitat, en general, tampoc. Només es parla de preservatius, d'embarassos i de problemes, no? I en realitat la sexualitat és tot el contrari, també, no? És per passar-ho bé, per tenir satisfacció, per conèixer gent, per estimar-se un mateix. Bueno, hem d'anar canviant tots, la mentalitat. Mica en mica es va aconseguint, eh? I vosaltres sou un exemple, no? Vull dir, us felicito. T'ha sorprès algun dubte que hagin plantejat sobre una primera experiència sexual? Bueno, em va sorprendre una vegada que em van explicar que tenien relacions sexuals per al cul, això se'n diu sexe anal, i que ho feien perquè s'havien equivocat de forat, perquè no sabien per on s'havia de posar el pene. I llavors, sí, em va sorprendre. Perquè vaig pensar, ué, no hi ha tants forats, no? Hem de saber triar el forat depenent del que vulguem fer. Aquest em va sorprendre. A vosaltres també, no? I les persones que no tenen parella, com poden gaudir del sexe si en tenen ganes? Bueno, primer, es pot disfrutar un sol de moltes maneres. Tinguis o no tinguis parella, no? Tu et pots tocar, et pots acariciar el cos, no? I et pots passar una bona estona. Si a més tens algú amb qui compartir-ho, doncs també ho pots fer amb aquesta persona. A vegades sí que m'he trobat alguna persona que m'ha demanat que, com que no tenia l'oportunitat, que li costava molt i no trobava ningú i que sol tampoc no s'ho passava igual de bé, que necessitava algú altre, hem buscat professionals de fora, vale? Perquè pogués estar amb ells. Per exemple, són professionals que es diuen assistents sexuals. Assistents sexuals o persones que es dediquen a la prostitució. Sí? Llavors aquestes persones, en alguns casos, doncs els hem ajudat o els hem acompanyat perquè poguessin tenir relacions sexuals amb elles. Me'n recordo molt del cas d'un noi que feia molt temps que ho estava demanant als seus pares, però els seus pares eren uns senyors molt grans i no volien saber res d'aquest tema. I llavors el vaig acompanyar, era un senyor de 45 anys, i després d'anar amb aquesta noia, em va venir a veure el despatx i em va donar les gràcies, plorant, dient que havia sigut el dia més bonic de la seva vida. I llavors vaig entendre que a vegades aquestes coses doncs està molt bé, no?, poder fer. I hi ha d'altres que no els ha agradat l'experiència, però hi ha algunes persones doncs, que ho han demanat i com que no poden tenir parella o sols prefereixen amb algú acompanyat, doncs hem ajudat amb això. Quina formació fas amb els assistents sexuals
perquè tractin correctament les persones amb discapacitat? Doncs explicar-los el que és la discapacitat, però sobretot la discapacitat en general tampoc vol dir massa cosa. Cada persona, oi, és un ésser únic i cadascú té la seva sexualitat. Entendre que els ritmes, la velocitat, les paraules, la manera d'explicar, ha de ser més fàcil perquè, no?, puguem entendre'ns tots. I deixar que l'altre també pugui opinar, perquè a vegades, si us costa parlar, l'altre de seguida parla per vosaltres, oi? O si, no? I el que intenta és això, ajudar, també. Hi ha moltes conductes sexuals inadequades entre les persones amb discapacitat intel·lectual? Doncs no, la majoria és que no. A vegades es donen aquestes situacions doncs, perquè no hi ha prou informació, o un no sap si l'altre vol o no vol, no? A vegades és un problema de que no entenem a l'altre, però no n'hi ha moltes conductes sexuals inapropiades. Perquè ens entenguin, què volen dir les conductes sexuals inapropiades? Doncs vol dir tocar-se els genitals davant de tothom, significa tocar a una persona que t'agrada en un lloc que no toca, no? Per exemple, això, o sortir despullat per alguna banda, no? Sí. Coses d'aquest estil. No? Potser no s'hauria de castigar ni renyar, no? Si, per exemple, una persona s'està tocant el penis o la vagina mentre està treballant... Això és molt lleig! Què hauríem de fer, doncs? Què faríeu vosaltres? Decirle que eso no se hace, ¿no?, por ejemplo. Exacte, que no se hace. Delante de la gente. Molt bé. I què li podríem dir? ¿Dónde lo puede hacer, por ejemplo? No sé. ¿Dónde podría tocarse los...? En el lavabo. Por ejemplo. Podrías irte al lavabo, ¿no?, si tú quieres, o en tu casa. ¿No? Sí. Sería una posibilidad. Pues muy bien. Sí. ¿No? Pues sería la respuesta perfecta. Sí. Creus que els pares estan preparats per acceptar que els seus fills vulguin tenir sexe? Això a tots els pares els hi costa, no? Perquè com que tenen la preocupació que hi hauran problemes, que hi hauran embarassos, enfermedades i coses d'aquest estil, els pares en general tenen por de tot, no? Si aneu a un lloc, ai, que no li passi, ai, mi niño, que no li passi nada. Si va allà, ai, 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 si tiene novio, ai, l'embarazo, ai, no? I estan així preocupats tot el dia. Per tant, també estan preocupats si hi ha una parella. Però bueno, per això els heu d'explicar les coses, perquè això els ajuda a estar més tranquils. Quan les famílies et diuen que és millor que ens operem, què els respons? Bueno, jo els hi pregunto si també és el que voleu vosaltres. No? Aquí un ha de poder decidir també quines possibilitats té. A vegades l'operació, home, ens pot ajudar a tenir relacions sexuals sense tenir por a un embaràs, no? Això és un avantatge, perquè realment, si, mira, s'arriba a aquesta conclusió i després, no?, de no poder tenir fills, però pots tenir una parella, pots fer moltíssimes coses a la vida, perquè a vegades no tot és casar-se i tenir fills, no? Hi ha molts tipus de família, doncs, bueno, si fan aquesta intervenció i tu vols, doncs et pot ajudar a tenir relacions sexuals sense por de tenir embarassos. Però, clar, també hi ha el tema de les malalties, perquè l'operació no evita que puguem tenir malalties sexuals. Com s'evita tenir malalties sexuals? Amb quin mètode? Algú que es posa en el penis dels nois. Sí. Preservatius. Exacte. Val? O sigui que l'operació evita l'embaràs, res més. El que és important, doncs, tenir informació, no?, i maneres d'estar informat sobre el que és la sexualitat i com disfrutar-la. Clar, si una família diu, pues jo vull que el meu fill o filla superi i després no el deixa sortir de casa ni tenir parella, ho trobaré francament molt malament. No? No és una solució per tot. Serveix per evitar l'embaràs. Llavors és important parlar-ho amb vosaltres i decidir-ho conjuntament. No? A vegades, doncs, bueno, també hi ha altres possibilitats d'evitar l'embaràs. No? Tenim l'implanon, tenim també el preservatiu femení, tenim el diafragma, tenim moltes coses que podem utilitzar. Quins drets i deures tenim si volem casar-nos i tenir fills? Ui, molta obligació casar-se, eh? El que sí que és veritat és que jo penso que més enllà del matrimoni, el que ha d'aprendre la societat és a deixar que pugueu celebrar l'amor, la festa de l'amor, com qualsevol altra parella, no?
I això pues, es pot fer en molts llocs. Quan tu decideixes juntar-te amb algú, a l'hora del matrimoni és un poc antigu, eh? Però quan decideixes juntar-te amb algú i fer una convivència amb aquesta persona, doncs lo lògic és que puguis compartir-ho amb els teus amics i amb la teva família. Moltes gràcies per ajudar-nos amb tots els dubtes que teníem. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i fins quan vulgueu, estaré encantada d'estar amb vosaltres. Ha sigut un plaer parlar amb tu. I el plaer ha sigut meu. Gràcies. Com és la vida sexual d'una persona amb mobilitat reduïda? Com gaudeixen del sexe les persones que tenen poca sensibilitat als genitals? Les persones amb diversitat funcional tenen una vida sexual plena? Per començar a respondre aquestes preguntes, hem vingut a veure en Francesc Granja. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, com estàs? Hola. Bon dia. Ell parla de la seva vida sexual en un llibre. I és un dels impulsors de l'associació Tandem Team. Vas en cadira de rodes per un accident. Què et va passar? Doncs el que em va passar és a l'any 94, jo treballava a Portugal. Jo em van anomenar director de ventes i màrqueting d'una empresa que feia cereals, que es diu Kellogg's, no sé si coneixes els Choco Crispies, eh? Doncs sí. Jo estava en aquesta empresa i em van dir que m'havia d'anar a Portugal, jo vaig acceptar, i a l'any 92 me'n vaig anar a viure allà a Lisboa, a Portugal. I quan estava, portava quasi any i mig, quasi dos anys, un dia tornant des de Porto, que és una ciutat del nord de Portugal, fins a Lisboa, que era on jo vivia, vaig trobar un camió creuat a l'autopista i com que jo anava molt ràpid, en aquella època amb el cotxe, corria molt, vaig fer un cop de volant i el cotxe va començar a donar voltes de campana. I a la primera volta de campana em vaig trencar el coll per la sisena vèrtebra i se'm va tallar la mèdula espinal i per tant se'm va tallar tota la connexió neuronal amb el meu cos des del pit fins avall. O sigui, porto 22 anys amb cadira de rodes per culpa d'un accident, per culpa d'anar molt ràpid amb el cotxe. Dius que després de l'accident vas haver de fer molts dols. A què et refereixes? Bueno, pues mira, el primer dol que vaig fer és el dol de tenir que dependre d'una tercera persona per vestir-me, per netejar-me, per posar-me a la cadira. És a dir, un dels primers dols que fas quan tens un accident és acceptar que ja no ets una persona independent, que no pots fer les coses per tu mateix. Un altre dol que vaig tenir que fer és deixar de treballar pel fet de tenir una discapacitat, una tetraplegia. Ni física ni emocionalment estava preparat per portar la feina que feia. I un altre dol també molt important és que jo estava casat amb una dona i arrel de l'accident la nostra relació es va deteriorar i ens vam separar, ens vam divorciar. Vas pensar que la teva vida sexual s'havia acabat? Absolutament. I pensava que se m'havia acabat perquè jo pensava que la sexualitat estava totalment relacionada amb la genitalitat, amb els nostres genitals. I com que jo era una persona que era molt genital, tota la meva sexualitat l'expressava a través dels genitals, doncs vaig pensar que ja mai més tindria relacions sexuals. De fet, amb la meva exdona
vam tenir molt poquetes i van anar totes molt malament perquè volíem repetir aquesta manera de fer la sexualitat que és amb una relació genital. Quan un té poca sensibilitat al cos, com gaudeix el sexe? Val, jo el que et proposaria, Cristian, és que canviem la paraula sexe per plaer. Plaer? Sí, perquè la paraula sexe ens confon una mica. I aleshores jo el que et diria és com gaudeix el plaer? Com gaudim del plaer quan tenim un cos immòbil? I aleshores aquí s'obre un munt de possibilitats. I jo, per exemple, he descobert els petons, que abans no els hi donava tanta importància. Per mi el petó és una font de plaer molt gran, jo diria que és una de les principals. Quan tinc una relació eròtica amb una persona, el petó és fonamental per mi. També ho és fonamental les carícies. Sobretot també és molt fonamental que no hi hagi presses per arribar a res, sinó que tot sigui molt pausat, que hi hagi una bona música, que hi hagi un bon ambient i que comencem a gaudir dels nostres cossos sense tenir una finalitat última. Per què vas escriure un llibre sobre la teva vida sexual? Vaig pensar que estaria bé que una persona amb cadira de rodes expliqués que es podria gaudir tant o més del plaer estant en una cadira de rodes. També ets un impulsor d'una associació... especial. Sí, no? No vas a dir especial, diferent. Sí, és una associació diferent. I t'explico una mica com va anar tot. Quan vaig presentar el llibre, que me'l va presentar l'Alberto, va ser un dia molt maco per mi, un dels dies més macos de la meva vida. Allà vaig conèixer una persona que no va amb cadira de rodes, però que estava molt alineada, o sigui, entenia molt el que jo li estava explicant a la gent. I es diu Maria Clemente, que avui dia és la gerent de l'associació, i ens vam començar a parlar i vam dir que havíem de fer alguna cosa, no? Que teníem que explicar al món tot això de la sexualitat no genital, que és una cosa que no s'acaba d'entendre. I vam decidir muntar una associació perquè les persones que tinguin una discapacitat o diversitat funcional, com li diem ara, puguin accedir a expressar-se sexualment sense cap tipus de tabú ni de restricció. L'associació va néixer evidentment per una inquietud de la societat, d'una part de la societat amb diversitat funcional a nivell del seu desenvolupament sexoafectiu, però es van donar una sèrie de circumstàncies en un moment donat que va ser que van sortir diverses pel·lícules que parlaven sobre aquesta temàtica. La més significativa va ser una pel·lícula que es diu Las Sesiones, en la que una persona amb diversitat funcional, amb seqüeles de polio, amb una diversitat funcional bastant severa, on té una paràlisi absoluta del seu cos, manifesta, té 38 anys, és escriptor, és una història real, eh? Ell manifesta que vol experimentar què se sent, no?, compartint la intimitat amb una noia. Tienes que escuchar las señales de tu cuerpo. Así podrás tener algo de control cuando... Dios. Estuve con una mujer desnuda. Me felicitó por la camisa, por el pelo. Me tocó el pene. ¿Le estoy contando demasiado? No, ya estoy acostumbrado. ¿Vosaltres oferiu a les persones amb mobilitat reduïda al servei d'assistent sexual? En què consisteix? Val, primer de tot, no és un servei com a tal, és un projecte que vam iniciar, per tant, no, nosaltres no oferim el servei, sinó que posem en contacte dos col·lectius, persones que volen compartir la seva intimitat amb persones amb diversitat funcional i persones amb diversitat funcional. Això, el primer, no és un servei. I segon, no ho fem només a persones amb mobilitat reduïda, sinó a qualsevol tipus de diversitat funcional, sigui intel·lectual, a nivell mental, a nivell sensorial,
sensorial, a nivell de mobilitat reduïda, però a bastanta més gent, val? I en què consisteix? Bàsicament és que nosaltres, diguéssim, venen a l'associació persones que senten com aquesta crida de voler compartir la seva intimitat i la seva sexualitat amb persones amb diversitat funcional. I d'altra banda venen les persones amb diversitat funcional amb alguna inquietud, verbalitzant què és el que els agradaria que passés, i nosaltres fem aquest encaix, posem en contacte les dues parts perquè es pugui donar un acompanyament íntim i eròtic. Ens agrada més parlar d'acompanyament íntim que d'assistència sexual, però un tema que potser és una mica llarg ara d'explicar, però parlem més d'acompanyament íntim nosaltres. Una de les experiències que tuve con Tantentín, vale, tuve dos. La primera fue de timidez, porque no me atrevía yo a conectar con esa persona sexualmente. Yo preferiría conocerla mejor, ¿no? Y fuimos a cenar, fuimos al cine y tal. Y hubo un momento en que me sentí bien porque fuimos a ver una película que se llamaba Bárbara, era de migrantes y todo esto. Y hubo un momento en que tuve la necesidad de decirle, ¿puedo cogerte la mano? Solamente con esto, para mí fue importante. Y solamente que después nos besamos y el abrazo fue importante. Luego, Tatentín me dio la otra oportunidad. Pues que, ya te digo, al primero me corté un poquito, pero luego dije, si no lo hago ahora, no lo haré nunca. Y fueron 3 horas maravillosas de sentir que alguien te abrazaba y te decía, estoy emocionando, sí, por lo que veo. Sí. Lo siento. No, no, es que es muy bonito todo lo que me dices. Tranquila. Y entonces, es esto, ¿no? Y entonces yo, cuando terminó las 3 horas, dije, joder, ya se acabó. Y entonces, digo, sí. Entonces dije, hice un pensamiento profundo, que dije, doy gracias al destino y a la vida por haberme dado esta oportunidad. Siento haberte emocionado. No, es que lo has dicho muy bonito. Es que yo también me he emocionado. ¿Sabes qué pasa? Que esto, como he dicho antes, estoy viendo la luz, ¿no? Porque hace un año ya que estoy empezando a tener en serio mis primeras experiencias sexuales. En Dion fa acompanyaments íntims amb persones amb diversitat funcional. Com arribes a ser assistent sexual? Esto empezó hace 5 años, ¿no? Que estuve con el primer grupo de reflexión sobre el tema de la asistencia. Y bueno, yo vengo del mundo de los masajes y la terapia sexual, masaje tántrico. Y a raíz de esto empecé a hacer asistencias por mi cuenta. Què tens en compte per donar plaer a persones amb problemes de sensibilitat i de mobilitat? A mi me gusta tratar a las personas como personas y luego lo demás viene, ¿no? Pero como en todas las personas, tienes que saber los límites de cada cuerpo, hasta dónde llega, y la sensibilidad, donde no la haya, se puede tratar a nivel energético. Cuando una persona por una lesión medular o por cualquier otra razón pierde sensibilidad en el cuerpo físico, pues sigue la parte energética y lo tratamos a través de esto, la energía, o sea, lo que los chinos llaman chi, los hindús llaman prana, esto sigue corriendo por nuestro cuerpo y según los tántricos, pues según yo también, es la energía sexual esta que recorre todo nuestro cuerpo. Ja hem vist que el sexe es viu de maneres molt diferents. I que l'important és que puguem gaudir del sexe i de la vida. Me atascaré en algún momento, pero lo intentaré. Com és la vida sexual? Me atascaré en algún momento, pero lo intentaré. Com és la vida sexual amb una persona amb mobilitat reduïda? No, és que muy mal, muy mal. Només la veu. Força, decisió. Serem una associació que posa en contacte diverses persones amb...
I ell comparteix pis amb les dues dones. No, dues dones no. No li busques problemes. Ai, no, amb dues noies. Vosaltres cuineu? No. Jo sí, ja alguna vegada. Sí? Què et surt bé de menjar? Què fas bé? Les truites. Les truites. Et sortia igual de bona la truita al principi, quan vas començar? I ara? No. Ara et surt què? Millor o pitjor? Millor. Millor. Pues les relacions amb les persones passa una miqueta també, mm. Com les truites, eh? Vale. Què ha passat, mestre? Nom de Crist. Ay, ay, por cierto, ¿cómo estamos? Yo me llamo Cristian García. ¡Ole! ¡Bueno! ¡Prueba superada, ¿no?